Bon dia a tots i totes. Gràcies per la vostra presència. Avui se celebra el 70è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. En el context que tenim és obligat de fer-hi referència. 70 aniversari d'una declaració important. En aquest sentit, en aquest aniversari tornem a reivindicar l'absoluta vigència dels seus principis i la defensa dels drets individuals i col·lectius polítics i cívics. Vivim en un estat de dret, no hauríem d'insistir, no hauríem de repetir sempre des de fa un any aquesta argumentació, s'hauria d'haver resolt, però estem on estem i per tant, mentre estiguem aquí, continuarem insistint. Vivim en un estat de dret que no respecta articles d'aquesta Declaració Universal de Drets Humans ni dels pactes pels drets civils i polítics que se'n deriven o que van derivar d'aquesta declaració. Hi ha persones a la presó i a l'exili per permetre que la ciutadania votés. Els uns comencen el seu 10è dia de vaga de fam, els altres el 7è, perquè veuen els seus drets polítics vulnerats. Aquesta acció és un altaveu de denúncia. Sobre una informació d'aquest matí també volem explicar quin és el posicionament o marcar quin és el posicionament de Junts per Catalunya. En aquest sentit, en aquest mateix àmbit, avui els bisbes catalans han qüestionat públicament la presó preventiva, la llarga presó preventiva, han dit textualment, dels presos polítics d'aquest país. Qualsevol posicionament públic que denunciï aquesta injustícia és una actitud benvinguda, és una denúncia benvinguda, la celebrem. La dels bisbes, a més, com vostès poden entendre, és qualitativament important perquè tradicionalment o històricament en aquests processos d'injustícia vulnerant drets aquestes han estat veus reconegudes i importants. De fet, els bisbes catalans en aquesta declaració d'avui mateix també qualifiquen la situació d'excepcional, que és allò que venim reiterant de fa mesos també, denunciant que no caiguem a la temptació de pensar que vivim en una situació normal quan vivim en una situació d'extraordinària anormalitat. D'altra banda, aquest cap de setmana també s'ha posat en marxa el Consell per la República, una institució que calia, una institució necessària o una organització necessària que calia molt i que farà feina, una feina important, a l'hora d'explicar el cas català a l'exterior, en la internacionalització del procés i de la denúncia de la situació que es viu a Catalunya. Sabem que el Consell serà allò que la societat i que els seus membres decideixin que sigui. Sí que és cert que entenc que serà una eina inqüestionable, que és un nou altaveu potent que permetrà mantenir la qüestió de Catalunya a l'agenda europea. I ara, si vostès ho desitgen, doncs estic a la seva disposició per respondre a les seves preguntes. Sí, en directe para el Rojo Vivo. Junts per Catalunya defiende la vía eslovena que este fin de semana hemos escuchado por parte del presidente de la Generalitat, Quim Torra, una vía que acabó con el conflicto que llevó a cabo, que resultó también con víctimas mortales en Eslovenia. Gracias. Allò que defensem, aquello que defendemos desde Junts per Catalunya es aquello que es público y notorio desde hace muchos, diría años, que es la actitud cívica radicalmente democrática, la vía radicalmente democrática de que a través de la denuncia colectiva, el interés para visualizar una situación injusta, unos derechos políticos que no se respetan, pues el Estado español finalmente entienda cuál es la solución al conflicto catalán, que es la vía del diálogo, la vía de solucionar políticamente un conflicto político. Si usted quiere adjetivar o calificar la vía, pues la vía eslovena es evidente que tiene un elemento un elemento cívico durante su trayectoria, tiene un elemento de tosudez, de
reafirmación durante muchos y muchos meses de proceso que sí que pueden servir para entender el punto donde estamos. Civismo, pacifismo son los valores que deben ir ligados, que deben explicar el caso catalán a España y en el mundo. Y de aquí no nos vamos a mover. Creieu que es pot fer un cert paral·lelisme entre la situació de Catalunya i la que vivia Eslovènia? El que creiem és que nosaltres, des de la via democràtica, des d'un civisme radical, radicalment cívics, el que hem posat sobre la taula és la necessitat de reconèixer un conflicte polític que s'ha de resoldre per la via política. I això ho hem fet cívicament, donant-nos les mans, passejant, mostrant al món tota la capacitat creativa en la reivindicació que hem mostrat als catalans tantes i tantes vegades. I aquesta ha estat la via. El problema on ens hauríem de focalitzar i on hauríem de focalitzar el problema no rau en qualificacions concretes, sinó rau en la incapacitat del govern espanyol, en la incapacitat de l'estat espanyol de donar una sola resposta. El que realment ens ha d'amoïnar no són qualificacions de vies, sinó el que és el que hi ha al darrere. I la voluntat del poble de Catalunya és fer valer els seus drets polítics i nacionals, els seus drets per la via absolutament democràtica. I per aconseguir-ho, per fer-ho, necessitem, a l'altra banda, una resposta que estigui a l'alçada i que sigui radicalment democràtica. I fins ara la resposta de l'estat espanyol no ha existit. Algú em pot explicar quina és la resposta política que ha ofert l'estat espanyol amb els nos continuats, amb els silencis continuats, repetits del govern Rajoy o amb els nos continuats del govern Sánchez? El que reivindiquem és això, és des del pacifisme, des de la no violència, que hem demostrat tantes i tantes vegades, doncs que el govern espanyol, que l'estat espanyol prengui seriosament la situació i el cas de Catalunya i ofereixi una sortida política. La sortida al cas de Catalunya no pot ser mai una sortida judicial. La sortida judicial només porta a un carreró sense sortida. Hem de ser capaços de trobar aquesta solució política. I ja veuen que no em moc de diàleg, de pacifisme, de diàleg, de pacifisme i de política. És l'hora de la política. És l'hora de la política avui. Era l'hora de la política abans de l'estiu. Era l'hora de la política avui fa un any quan estàvem a tocar d'unes eleccions democràtiques que no se'n va respectar el resultat perquè no es va permetre la investidura d'aquell que tenia el suport, que havia aconseguit els suports per ser investit. Solució política a un conflicte polític. En tot cas, m'agradaria saber si Junts per Catalunya està d'acord amb algunes expressions que s'han fet servir en els últims dies o com les interpreteu quan el president Quim Torra diu que s'ha d'estar disposat a tot o, per exemple, l'exconseller Comín que deia que és hora de pagar un preu alt, injust i inevitable. Mira, el president Torra es refereix a la determinació del poble eslové en la defensa de la seva voluntat d'esdevenir un estat independent. Hi tenien dret i van creure que hi tenien dret. El president Torra estic convençut que es referia al fet que són una societat cívica, democràtica i pacífica que va decidir a través de les urnes que volia ser un estat. Van arribar a votar 2 vegades, perquè això és el que ha dit sempre, no ho ha dit una vegada, ho ha dit sempre. I per tant, aquesta és la interpretació que donem a les paraules del president Torra. I que el nivell de violència de l'agressor no va fer que canviessin del seu parer polític. I és grotesc, això també ho vull remarcar, és grotesc que els que sempre han estat, hem estat i serem en la via cívica, en la via pacífica, els que hem fet bandera dels valors cívics, doncs aquests estiguin qüestionats permanentment per veus que directament arriben, per exemple, de l'univers del 155. Miri, el 155 no va ser diàleg, el 155 no va ser civisme, el 155 no va ser solució política, el 155 va ser imposició, va ser negació,
va ser vulneració de drets polítics i institucionals, va ser fugir de la solució política per abraçar la pretesa solució judicial d'una qüestió que senzillament es resoldrà amb diàleg, una taula democràtica i coratge. Així vostè diria que es malinterpreta les paraules del president Torra de manera voluntària? Jo el que dic és que l'estat espanyol el que ha de fer és fer els deures i donar una resposta al cas de Catalunya, solució política a un problema que és polític. Això és el que diem, això és el que direm tantes vegades com calgui. Sí, bon dia. El ministre Borrell aquest matí a Brussel·les ha interpretat aquesta apel·lació a la via eslovena. Sorprengui'm, senyor Corbalan. Ha dit que sembla una crida a la insurrecció. Com valora aquestes paraules? I en tot cas, davant la convocatòria de mobilitzacions de cara a la celebració del Consell de Ministres del dia 21, anunciat Consell de Ministres a Barcelona, com creu que s'han d'enfocar aquestes mobilitzacions? Miri, sobre les declaracions d'avui del ministre Borrell. El ministre Borrell, li vull recordar que on hi ha hagut un focus de violència, que encara estem esperant la seva condemna, és amb el 155. L'Estat va exercir el monopoli de la violència de la manera que no s'ha d'exercir. L'exemple del 155 és un mal exemple de l'aplicació absolutament arbitrària d'una norma. 155 i 1 d'octubre, la violència de l'1 d'octubre, són allò que no s'hauria de tornar a repetir. I per desgràcia no n'estic convençut. Massa vegades els polítics de Madrid, i en Borrell en particular, tenen la temptació de tornar a apel·lar a l'aberració que va suposar el 155. Aquesta és l'autèntica insurrecció no democràtica que ha perpetrat en els últims mesos l'estat espanyol. Això sí que va ser una insurrecció no democràtica, venir a Catalunya a pagar ciutadans que volien votar, que volien expressar drets polítics a través de les urnes. Les urnes no són armes. El que eren armes és aquelles porres que van fer servir per colpejar els catalans i les catalanes que el dia 1 d'octubre es van adreçar pacíficament, insistim, al voltant de les urnes. I per tant, canviar i modificar el relat del que va passar l'1 d'octubre em sembla que és un exercici, és una perversitat, ja li diré. En democràcia és una perversitat. En democràcia voler refer, voler qüestionar, voler replantejar, voler tornar a escriure la història de l'1 d'octubre és una aberració. I el senyor Borrell hauria de ser-ne conscient i hauria d'escoltar la societat catalana que des de l'1 d'octubre està esperant un perdó per part d'aquells que es van passar, permeti-m'ho, 3, 4 o 5 pobles del que els tocava, i això va ser l'Estat, i els que van exercir la violència contra el poble de Catalunya. El dia 1 d'octubre, efectivament, hi va haver violència, però va ser violència d'Estat. I en aquest sentit, el senyor Borrell i la gent del partit del senyor Borrell el que els demanaria és que tornin a la comissió del 155 aquí al Parlament. Que hi tornin. Que hi tornin. I que hi tornin per aclarir exactament què va passar aquell dia, quines van ser les conseqüències i què va passar de retruc el dia 1 d'octubre. L'autèntica insurrecció no democràtica que hem viscut a l'estat espanyol en l'últim any i una mica més és l'aplicació del 155 i és la barbàrie policial de l'1 d'octubre. Sí. La segona part, de cara al dia 21, com creu que cal enfocar aquestes mobilitzacions que sembla que s'estan? Doncs pacifisme, pacifisme, pacifisme és la recepta. Una vegada més, miri, li ho diré amb una expressió que no és nova i que he fet servir moltes vegades, però com comprendran, això de repetir una mateixa idea, doncs prenguin-s'ho per la banda de la coherència i no per la banda de la repetició. Nosaltres som el país de Pau Casals i les eines que ens faran grans i que ens faran lliures i que ens faran vèncer en aquesta situació de repressió que estem patint de manera descarnada des de fa més d'un any són les eines del Pau de Pau Casals a les Nacions Unides i de tota la seva trajectòria vital. Les eines on ens movem bé en aquest país són civisme, radicalitat democràtica i el pacifisme. De fet, en l'última setmana, el dejuni que vam celebrar els caputxins de Sarrià,
van estar plens precisament de testimonis i de conferències que anaven en aquesta direcció, la de la cultura de la no violència, que no topa, que és absolutament coherent i absolutament compatible amb la cultura de la fermesa democràtica. Sí, aquí un parell de preguntes. La primera, recollir el guant del meu company sobre el dia 21. Tenint al carrer unes mobilitzacions en contra d'aquest Consell de Ministres, des de Junts per Catalunya creuen que s'hauria de celebrar aquest Consell de Ministres i més una reunió bilateral entre els dos presidents, entre el president Sánchez i el president Torra, això per una banda. Per l'altra, ahir Carles Puigdemont deia que si el Parlament l'investia com a president tornaria a Catalunya. Des de Junts per Catalunya, a curt termini, teniu previst investir Carles Puigdemont? Vaig a la primera de les preguntes. L'oferta del govern de Catalunya, em sembla, o la idea del govern de Catalunya, em sembla que va ser molt clara i, curiosament, els Reis del Diàleg la van desestimar amb 3, 2, 1, 0 segons, que era la d'una reunió bilateral entre el govern espanyol i el govern de Catalunya. Aquesta hauria estat una demostració de voluntat de diàleg. Aquesta hauria estat una visualització important perquè Europa entengués que l'estat espanyol estava disposat finalment al diàleg. Bé, doncs el govern central, el govern espanyol, va agafar aquesta idea i la va llançar a la paperera dels bons propòsits. És una llàstima i ho lamentem. Pel que fa referència a la segona qüestió, senyor Santa Susana, si me la pot repetir, li agrairem. Sí, a curt termini tenen previst de Junts per Catalunya investir Carles Puigdemont. La no investidura del president Puigdemont és una anomalia democràtica i em sembla que les declaracions en les últimes hores del president Puigdemont, quan se li demana per aquesta qüestió, doncs van en aquesta línia. Estem vivint una anomalia. El dia que el president Puigdemont pugui ser investit, voldrà dir que Espanya ha volgut tornar a ser un estat democràtic i de dret i, per tant, seria una excel·lent notícia. Però, diguem-ne, en la dinàmica parlamentària més immediata, aquesta doncs, és una circumstància que no està plantejada. Sobre una altra qüestió, sobre l'actuació dels Mossos a Girona i a Terrassa, ahir va haver una reunió a primer nivell una mica per analitzar aquesta actuació, no ha transcendit cap decisió concreta, però el que li volia preguntar és que si des de Junts per Catalunya descarten que hi hagi qualsevol dimissió o qualsevol assumpció de responsabilitats de comandaments amb pes específic dins del cos. Nosaltres entenem que en aquests moments el que hem de fer és deixar treballar el conseller Buch, deixar treballar en definitiva el govern, deixar treballar els Mossos d'Esquadra i respectar o avalar el lideratge del president Torra en aquesta qüestió. Treballar, discreció, i veuran com les coses acaben anant bé. No és una qüestió de prematur, és una qüestió que no correspon al grup parlamentari, és una qüestió que correspon al conseller Buch a treballar i em consta que estan fent la feina que toca. No sé si Junts per Cat ha fet algun tipus de valoració sobre les accions d'ahir de l'aixecament de les barreres dels peatges i com valoren aquest tipus d'accions i protesta. Nosaltres el que no volem entrar és caure en un escenari que acabi dibuixant una realitat que no existeix. Ens neguem a donar més minuts de glòria al que ahir podia passar, per exemple, a les autopistes, o en un punt concret de les autopistes d'aquest país, a donar més minuts de glòria, insisteixo, que no pas a la manifestació de més d'1 milió de persones el dia 11 de setembre. El dia 11 de setembre ens vam, tots plegats, vam fer caducar la transcendència d'una mobilització continuada que per X anys consecutius superava el milió de persones amb una velocitat de creuer rècord. I per tant, si parlem d'incidents com els d'ahir, doncs permetin-me que agafi la moviola i torni a posar sobre la taula l'impacte brutal, la capacitat de mobilització brutal
des del civisme, des del pacifisme, des de la radicalitat democràtica de la gent d'aquest país. Gent de tota mena, vinguda de qualsevol punt del país, es va manifestar per X any consecutiu a la Diagonal de Barcelona sense que hi hagués cap mena d'incident, sense que hi hagués cap paper a terra i sense que acabés amb cap paperera trencada. Per tant, posem en valor, és importantíssim posar en valor el potencial del moviment que avala un nou estatus polític per Catalunya a l'hora de manifestar-se, a l'hora de reivindicar. Perquè així ho hem fet sempre, perquè així ho continuarem fent. I per tant, denunciarem sempre qualsevol circumstància que s'aparti d'aquests valors, però posem sobre la taula i demanem que es tingui molt present. Valorem que allò que no es va fer l'11 de setembre, el 12 de setembre i els dies següents, que va ser posar en valor la capacitat de mobilització cívica de la gent d'aquest país, es posi en valor ara. Perdoni, no em queda clar si està contraposant la mobilització de l'11 de setembre a fets com els d'ahir la tarda o els d'abans d'ahir a l'autopista P7. El que estic dient és que el moviment, aquesta centralitat política i social, aquests més de 2.300.000 persones que van participar l'1 d'octubre al referèndum que l'Estat es va decidir partir pel mig d'una manera violenta. Estic dient que aquest gran cos de la centralitat d'aquest país continua exigint un nou estatus polític per Catalunya en una solució política i que fins ara i sempre la reivindicació d'aquest col·lectiu serà i s'expressarà de manera pacífica i no violenta. L'expressió simbòlica de tots aquells que demanen un nou estatus polític per Catalunya s'ha expressat de manera radicalment democràtica, de manera radicalment cívica. I d'aquí no ens mourem. Creieu que els incidents que van poder haver, per exemple, a l'octubre, que ja hi van haver diversos enfrontaments amb els Mossos i alguns manifestants, els d'aquesta setmana passada, o fins i tot els que es puguin estar preparant pel dia 21, o per exemple que el fet que l'Assemblea Catalana anunciï una mobilització i digui que no serà ni fer un cercle ni un llaç de llum, no sé si aquesta dinàmica creieu que d'alguna manera fa un flac favor a la imatge de pacifisme que voleu transmetre o... Jo no vull transmetre cap imatge de pacifisme. Jo el que poso sobre la taula és el pacifisme, és el valor cívic, la contundència cívica del moviment que demana un nou estatus polític per Catalunya i que de moment no ha rebut cap resposta de l'Estat. Si dediquéssim els mateixos minuts a denunciar el negligent silenci de l'Estat, a oferir una solució política per Catalunya, a debatre sobre els incidents que hi poden haver hagut i que hi ha hagut a Catalunya en els últims mesos, doncs segurament faríem un favor a la democràcia. La mateixa insistència a exigir al govern central una resposta política l'he trobat a faltar en molts moments i per tant aquesta és la nostra feina, insistir en la necessitat d'una resposta política. Una resposta que no hi ha manera que arribi i no arriba perquè no la tenen o perquè l'amaguen. Jo vull pensar que no és possible amagar una solució política davant d'un problema de la magnitud del que tenim. Sí, aquí. La majoria de partits de l'oposició han criticat les paraules del president Torra sobre la via eslovena, però també l'alcaldessa Ada Colau, que les va considerar molt irresponsables. Vostè creu que tots ho han interpretat malament, que s'han equivocat a fer aquesta lectura o que es pot mirar des de tantes òptiques diferents que cadascú ha agafat el que ha volgut o com ho interpreta vostè? Jo el que crec és que no hi ha una voluntat, no veig una obsessió per part dels grups de l'oposició i tampoc per part de l'alcaldessa Colau a analitzar tota la història de la via eslovena, analitzar la radicalitat cívica amb què es van expressar durant molts moments, la majoria de moments de la seva travessa de reivindicació nacional. Tampoc veig cap mena d'obsessió a parlar de qui tenien al davant. Al davant teníem un senyor que es deia Milosevic.
veig que ningú en parla, pot ser que vivim en una societat on passen tantes coses i tan de pressa que no som capaços de situar-nos en el que passava a Europa als anys 90. Però Milosevic va ser un carnisser que va ser jutjat precisament per ser un carnisser. Per tant, insistim, no a la violència en cap circumstància. I demano que m'agafin la frase sencera. No a la violència en cap circumstància. Pacifisme, radicalitat en el pacifisme, sempre pacífics. Però al davant recordo que hi havia un autèntic carnisser, un senyor que va violar totes les normes de respecte als drets humans i per això va ser evidentment condemnat. Però insisteixo, no violència, pacifisme, civisme. Aquesta és la recepta de la via catalana. Podríem recuperar aquesta idea, si us plau, en castellà, si no li importa. Si se malinterpretaron las palabras de Quim Torra, usted ha apelado al pacifismo, a la vía no violenta. Es que yo podría hacer una rueda de prensa de horas y no moverme por convicción, no por una cuestión de discurso, sino por convicción de los valores que nos impregnan y que nos definen. No violencia, pacifismo, civismo. Esta es la receta catalana para hacer valer nuestros derechos políticos. Y en el sentido de la interpretación de la vía eslovena, pues insistir una vez más en que es una historia larga, llena de resistencia, de resiliencia, de voluntad de hacer valer los principios democráticos, aquello que el pueblo aprobó de manera mayoritaria en referéndum, y que al final, al otro lado, había un personaje que ha sido condenado tantas veces como ustedes se pueden imaginar, que se llamaba Milosevic y que precisamente era, pues la justicia europea lo decidió así, un auténtico carnicero. Y perder de vista esta circunstancia me parece que no es analizar con rigor a la vía eslovena. Más cuando insistimos, la vía catalana siempre, siempre, siempre se va a mover desde el pacifismo, la no violencia y los valores cívicos y democràticos. Jo per acabar voldria saber si quan feu aquest cert paral·lelisme amb Eslovènia, si creieu que també s'hauria de fer el mateix paral·lelisme pel que fa als consensos al voltant de la independència, on hi havia més d'un 90% de suport, si també s'haurien de fixar en això o no. Nosaltres el que ens fixem és que hi ha un conflicte polític a Catalunya que s'ha de resoldre en política. Vostè em somriu, però és que les coses són així. Els consensos i les majories es determinen a les urnes i el que precisament demanem són urnes. És la capacitat de decidir, és la capacitat de tornar a trobar un marc de respecte als valors que suposa una urna i a partir d'aquí parlar i que parli el poble. Si no imposem, des de cap punt de vista no imposem com acaba la pel·lícula. La pel·lícula acabarà com vulguin que acabin els electors i els ciutadans del país. I nosaltres el que diem és que l'estat espanyol faci el favor, si us plau, de no entrar en tants judicis i el que ha de fer és posar sobre la taula una solució política per a Catalunya. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies.